Alguna vegada t'has preguntat per què necessitem dormir tantes hores? O què passa en el nostre cervell quan dormim? A través del projecte Natura, Neurobiologia del son, la importància de dormir, s'ha intentat donar resposta a aquestes preguntes. La nostra societat està marcada per la hiperproductivitat i la sobreestimulació. Per tant, no és d'estranyar que en Espanya 12 milions de persones afirmen no descansar correctament. Estem davant d'una epidèmia invisible, la manca de son. Amb aquest projecte hem volgut acostar la neurobiologia del son a alumnes de batxillerat i primària, perquè prendre consciència de la importància de dormir pot canviar els nostres hàbits i, en conseqüència, la nostra vida. El projecte es va estructurar en 4 fases, de les quals sols anem a analitzar la fase 2 i la fase 4. En la fase 2 van treballar amb l'alumnat de primer de batxillerat de l'IES Iberafont de Canals. Primer, l'alumnat va omplir un diari de son durant una setmana per tal de prendre consciència dels seus propis hàbits de son. Primer es va fer una classe magistral per tal d'introduir els conceptes i després es realitzava una part més dinàmica per a reforçar-los. En la primera sessió es van treballar els conceptes generals de la neurobiologia. Per reforçar aquests coneixements es van crear jocs com ara l'orquestra neuronal per tal de treballar el registre d'ones cerebrals o ordenar el desordre, relacionat amb el paper que té en el raonament l'escorça cerebral. Tots els jocs contenien de forma implícita un concepte que es treballaria en la segona sessió, fomentant així l'aprenentatge inductiu. A la sessió 2 es va treballar la neurobiologia del son amb la creació de diàlegs per tal de respondre a la curiositat de l'alumnat. A més, a través d'un dossier d'activitats, els alumnes van reforçar idees treballades i en van aprendre de noves. Una vegada els alumnes van dominar els continguts, van passar de ser receptors a transmissors. En la fase 4 del projecte, l'alumnat de batxillerat va dur a terme una sessió en les aules de 6è de primària de l'Elxeip José Mollà en Canals. La sessió es va dividir en 2 parts, una petita introducció teòrica i una gimcana de jocs rotatius. Cada joc estava pensat per treballar un concepte clau de manera divertida, des de les parts de la neurona fins als hàbits de son, passant per les fases del son i els trastorns. El joc de taula, sinapsis i escales va ser el que més va agradar als alumnes. Aquesta experiència ha sigut una gran oportunitat d'aprenentatge per a tots els nivells. Els alumnes de primer de batxillerat han dominat el tema de neurobiologia del son i han desenvolupat habilitats comunicatives. L'alumnat de primària ha descobert jugant la importància de dormir i, per últim, jo he descobert que ensenyant també aprens. Moltes gràcies per l'atenció i espero que aquesta nit dormiu bé.